Bones a tots, sóc en Ratafia DC i us dono la benvinguda a un nou vídeo. Primer de tot m'agradaria desitjar-vos un bon any nou i espero que tot hagi anat molt bé en aquests dies de celebracions, malgrat el tema de les restriccions i de tot el que estem vivint. Bé, ja haureu vist el títol, quin va ser el moment que va provocar que en Shinichi Kudo acabés encongit en forma de Conan. Alguns direu que el fet d'anar a Tropical Land podria ser, és una opció, evidentment si no hi hagués anat no li hagués passat això. Però no, aquest no és el moment. Altres en diríeu el fet d'haver anat a la muntanya russa. Si no hi haguessin anat, no haurien coincidit amb els homes de negre, probablement, o sí, qui sap. Però tampoc és el moment. I potser uns altres diríeu que el moment just va ser la decisió que va prendre al seguir en vodka, fet que va comportar que en Jin el colpegés per darrere i li subministrés la toxina 4869. Doncs cap d'aquests moments és el que va fer que en Shinichi Kudo encongís. El moment clau va ser aquell que va desencadenar que en Shinichi fes tot el que he mencionat anteriorment. Òbviament, si tenim en compte que els fets són invariables, esclar. El moment on en Shinichi va desencadenar el fet de ser encongit és... aquest. これやっとお父さんに買ってもらったんだから。悪いけど後ろを向いてくれないか。ちょっと何考えてんの？何ってあのトンネルに意味があるのかと。 El moment en què en Shinichi posa el mòbil de la Ran a la seva caputxa per descobrir com l'assassí va cometre el crim de l'aquari. Si en Shinichi no hagués fet això i no se n'hagués oblidat, la Ran no hagués perdut el mòbil i això hagués fet que en Shinichi no li digués d'anar a Tropical Land com a compensació. És a dir, aquesta acció va desencadenar tot el que passaria després perquè si no haguessin anat a Tropical Land no haurien anat a la muntanya russa i com a conseqüència en Shinichi no hagués seguit amb vodka per acabar encongit per en Jin. Evidentment és una anàlisi molt simple perquè també podríem suposar que una vegada a Tropical Land podrien haver decidit no anar a la muntanya russa o bé en Shinichi podria haver decidit no seguir amb vodka. Clar, llavors comencen a sortir moltes possibilitats i llavors aquest vídeo no tindria sentit. Però si mantenim invariables tots aquests fets després de fer el que va fer, el moment és aquest que he mencionat. I això és tot per avui. Quina és la lliçó? Doncs que qualsevol acció que feu, per trivial o simple que pugui ser, us pot portar al desastre, com en Shinichi. Ho sento, em sap greu ser tan realista ara que ha començat el 2021. En fi, espero que us hagi agradat el vídeo, si és així dona-li un m'agrada i sobretot subscriu-te si encara no ho estàs. Ah, i activa la campaneta. I bé, no tinc res més a dir, així que espero que passeu un bon dia, salut i ratafia per tothom. Fins al pròxim vídeo.